La platja de la Marquesa o l'illa de Buda són dues de les zones que més pateixen la regressió del Delta de l'Ebre, una mitjana anual de 5 a 10 metres. Això és el que van voler significar els membres de la Plataforma en Defensa de l'Ebre i l'ONG SEO BirdLife en motiu del Dia Mundial de les Zones Humides. Des de la PDE reclamen a les administracions estudis i proves pilot per mobilitzar els sediments atrapats als embassaments, on situen l'arrel del problema. Com s'ha de fer per mobilitzar-los dins dels embassaments, com s'ha de fer per mobilitzar-los riu avall i com s'ha de fer per distribuir-los al llarg del delta. Doncs és una feina que no és per a demà, potser, no és un treball d'enginyeria per demà, és un treball encara de treball, d'estudi i de fer moltes proves per a saber què es té que fer. I per a saber i com s'ha de fer perquè sigui efectiva i que les solucions siguin solucions permanents o el més a llarg termini possible. I en concret a la ministra de Transició Ecològica, Teresa Ribera, li demanen que habilite les partides pressupostàries necessàries per a poder fer aquests treballs i que es facilite els buidats de fons dels embassaments de manera que es puguin mobilitzar aquests sediments. La plataforma, però, reconeix que les zones més sensibles i de més valor ecològic, com l'illa de Buda, requereixen de solucions urgents. Nosaltres no sabem quina és la solució, no sabem ni som qui hem de donar aquesta solució, però sí que hem de poder exigir a l'administració que faci la feina necessària per a totes aquestes propostes, juntar-les, debatre-les i trobar quina és la solució experta més necessària. Perquè ficar pedres és una solució a curt termini i a més una solució que no resol el problema real. I valoren positivament la creació, ara fa uns mesos, de la taula contra la regressió, formada per ajuntaments i regants per trobar una solució de consens a aquest problema que ja és ben present.